Y hay algunas bases de datos que no funcionan en Zotero Connector. Una de ellas es Índices, una base de datos del CSIC. Yo voy a hacer una cerca y visualizo unos resultados, unas referencias que voy a exportar a Zotero. Primero voy a intentar hacerlo en el Zotero Connector. Clico sobre la icona, pero veo que la única referencia que me aparece aquí es la referencia de la base de datos. No aparecen la resta de referencias. Si yo vaig a Zotero, veig que efectivamente no me ha importat la referencia de la base de datos. ¿Com puc exportar la resta de referencias? Doncs he de fer-lo d'altra manera. Puc seleccionar las referencias que me interessin o seleccionarlas todas y clico sobre la icona exportar. Y aquí puc marcar o desmarcar uns camps. Pero si yo voy a exportar en formato XML, RIS o BibTeX, no cal que seleccione camps. Yo voy a exportar en formato RIS, clico exportar y se ha abierto una finestra on per defecte ya me ve la opción de exportar a Zotero. Encara que también tengo una otra opción que sería desar el fitxer al meu ordenador. Yo dejo esta opción de exportar a Zotero. S'obre automàticament Zotero i em diu si vull importar a una nova col·lecció. Això posaria les referències en una nova carpeta. Jo les deixaré a la carpeta que ja tinc feta, li dono a l'OK i aquí està important. I aquí ja teniu les referències en tots els seus camps. Si vosaltres feu això i en el moment de generar el fitxer veieu que no us dona l'opció d'exportar-lo directament a Zotero, el que heu de fer és guardar aquest fitxer al vostre ordinador. Després obriu Zotero i veniu a Fitxer Importa, li doneu a Next i aneu a cercar aquest fitxer al vostre ordinador. Ara no farem això perquè ja tenim aquí totes les nostres referències.